Molt bona tarda. Benvinguts a aquesta nova edició del mes d'abril del cicle Controvèrsies, l'actualitat a debat a l'Ateneu Barcelonès. Després d'algunes normes anteriors que havia dictat el govern espanyol des de l'any 2009 en matèria de lluita contra la crisi econòmica, el Consell de Ministres del passat 10 de febrer va aprovar una important bateria de mesures en matèria laboral que l'endemà mateix es va publicar amb el Butlletí Oficial de l'Estat com a Reial Decret Llei 3/2012, que l'endemà entrava en vigor i que, per tant, ja s'està aplicant en aquests darrers 2 mesos. Bé, tot això ha generat un gran rebombori que no escapa als assistents i, en general, als nostres conciutadans. Derivat i com a primeres conseqüències d'aquesta bateria de mesures normatives, tot apunta que aquesta reforma laboral comportarà un descens generalitat de salaris que incomoda, que fa enfadar els ciutadans, tot i que entre els economistes moltes veus aconsellen entendre que aquestes decisions governamentals s'han d'abastar des de la fredor de l'anàlisi macroeconòmica. Això, en principi, sembla que podria topar amb bona part del que significa el dret del treball, que va néixer per donar solucions en una cruïlla entre els drets de les empreses a organitzar-se i els drets dels treballadors a que algú garanteixi que hi ha uns drets individuals i col·lectius que són respectats, tot i aquesta subordinació jurídica i en ple respecte a la llei i a la negociació col·lectiva. Sobre tot això, al llarg d'aquests 2 mesos se n'ha parlat molt, però alguns tenim la impressió que hi ha hagut poc debat en profunditat. Per això, des de l'Ateneu, la Junta Directiva va creure que podíem intentar fer una aportació a aquest debat social en forma d'aquest debat controvèrsies. El tema té moltes arestes, que no sé si principalment per una qüestió de temps, que no, diguem-ne, de coneixement en profunditat dels ponents, que sí que hi és, però que no podrem tocar totes les arestes d'aquesta controvertida qüestió. Però el que sí és segur és que tenim la sort de poder comptar avui amb aquest debat amb 2 ponents excepcionals. Per una banda, en Joan Coscubiela, que és llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona i es va formar com a just laboralista als despatxos de grans referents del dret del treball, com en Francesc Casares, en Lluís Salvadores, o que va ser un dels membres fundadors del Gabinet Jurídic de Comissions Obreres a Catalunya, sindicat del que va ser secretari general des de l'any 1995 fins al 2008. En Joan, a les passades eleccions generals, com sabeu, en novembre del 2011, va ser cap de llista per Barcelona per Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, havent estat elegit diputat al Congrés per aquesta circumscripció. De fet, ara és membre del grup parlamentari de l'Izquierda Plural i és portaveu a la Junta de Portaveus i a la Comissió d'Ocupació i Seguretat Social, així com a portaveu de la Comissió de Seguiment dels Pactes de Toledo. És també professor del dret del treball a la Universitat Ramon Llull, a la Facultat de Dret d'ESADE. Per altra banda, també s'acompanya el professor Joaquín Trigo, que és doctor en Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona, és diplomat en Gestió d'Empreses i Tecnologia per la Politècnica de Catalunya i pel MIT, pel Massachusetts Institute of Technology, és professor titular d'Anàlisi Econòmica a la Universitat de Barcelona, és autor de nombroses, m'atreviria a dir, molt nombroses monografies i articles de la seva especialitat. Des de l'any 1995 i fins al passat any 2011 ha estat director executiu de la Patronal Catalana Foment del Treball i des de finals de l'any passat és el director general de l'Instituto de Estudios Económicos a Madrid. A part de les obligades referències curriculars, també 2 referències a tall de petit detall. Just en aquests dies previs a aquest debat, per passadissos de l'Ateneu, en 2 casos diferents m'he trobat amb el cas de socis, un soci i una sòcia, que m'han dit cadascun d'ells, de cadascun dels nostres ponents d'avui, literalment, és el millor professor que vaig tenir a la carrera. Per tant, previ a donar la paraula als ponents, dir-vos que, amb independència del que segur, de ben segur aprendrem d'ells aquesta propera estona,
Dir-vos també que al final tindrem l'inherent debat ateneístic obert a les vostres preguntes i a les vostres aportacions. Bé, per ordenar una mica el que proposem que sigui aquest debat, aquest controvèrsies, jo us suggereixo a tots, i especialment amb els ponents, intentar articular-ho en forma de diversos blocs temàtics. En primer lloc, una mica per centrar el tema, jo us proposaria i proposo amb els ponents intentar mirar d'emmarcar aquesta reforma en el context econòmic de què, per tant, us proposo parlar en aquests primers minuts. Fins a quin punt és possible millorar la competitivitat del nostre país mitjançant una reforma laboral com aquesta? Aquesta seria una de les primeres qüestions que us apunto. S'havia de fer just així? Hi havia altres formes de fer-ho? I afegeixo, a més, la gran pregunta: com hem de fer per sortir d'aquesta crisi? Ja sé que el repte és ambiciós, començar per aquí és potser pretensiós per part meva, però m'he atrevit a fer-ho atesa, diguem-ne, l'abast de coneixement dels ponents. I, per tant, amb aquest primer bloc de qüestions, us donaria la paraula a aquell de vosaltres que li vingui de gust començar amb el repte. Molt bé. Joan, si et sembla... Com que és de temes econòmics, que comenci ell. Vinga, doncs, profesor Trigo. Bueno, muchas gracias. Me gustaría hablarles en catalán, pero tengo dos problemas. El primero, que no lo sé lo bastante bien y no me da seguridad. Y lo segundo es que además tengo la boca llena de hierros y todavía sería más triste. Así que discúlpenme, però francamente m'agradaria molt de parlar en català com cal. Bien, la primera pregunta. El problema que tenemos nosotros es que es verdad que somos capaces de crear mucho empleo rápidamente, pero también somos capaces de destruir muchísimo empleo en muy poco tiempo. Lo peor de todo es que cuando peor estamos nosotros, suele coincidir la mejor situación nuestra coincide con la peor de los demás. Cuando nosotros estamos muy bien, tenemos un paro del 8%. Esto es una catástrofe en Japón, en Suiza y en los Estados Unidos. Y para nosotros es lo mejor que hay. En poquísimo tiempo somos capaces de pasar del 8 de paro a más del 20. Hoy España es el segundo país de los que dan información seria en cuanto al volumen de paro. Solo nos gana, y por poco, Sudáfrica. El que nos sigue detrás es Grecia. Después todos están muy lejos. Esto pone de relieve que tenemos unas deficiencias muy, muy grandes. La más importante de ellas deriva del miedo que tienen las empresas a contratar. Contratan y después, si las cosas vienen mal dadas, tienen que pagar mucho, sobre todo en comparación a lo que pasa en los demás sitios. Por eso, en cuanto vienen las cosas malas, rápidamente lo que buscan es quitarse de encima todas las personas que pueden, porque los que sí que tienen un empleo estable son muy caros y hay que evitar, como sea, tener que llegar a pagar ese tipo de indemnizaciones tan grandes que hay que dar cuando las personas tienen mucha antigüedad. Esto además tiene otro efecto, y es que perjudica sobre todo a los jóvenes, que tienen siempre empleos muy precarios, no llegan a tener continuidad, porque como tenemos tantas fluctuaciones, hay entradas y salidas. Si no hay continuidad, uno no puede hacer carrera. Y esto es una debilidad especialmente grande que tenemos nosotros. Así que teníamos que hacer alguna cosa. Todo el mundo dice, no, es que si quitan la barrera que hay para el despido, pues todo el mundo se pondrá a despedir. Al contrario. Una puerta, una dificultad de salida, o sea, la indemnización alta que hay que dar, actúa como una puerta de entrada. La empresa piensa siempre en el futuro, contrata
hace cosas, compra cosas, pensando en que lo va a vender más adelante y con una ganancia. Cuando contrata a una persona, espera que esa persona pueda estar allí durante mucho tiempo, ser eficiente, etc. Si ve que va a haber dificultades de salida, no abre la puerta. Ese es el gran problema que tenemos con esta situación. La medida que se ha tomado ahora al menos hace que esa puerta de salida no sea una puerta blindada. Es más fácil de mover ahora que no antes. Otra cosa que había con el elevado coste del despido y con la seguridad que tenían los que estaban con un contrato fijo es el absentismo. Es uno de los países de Europa, por no decir el primero, porque aquí hay distintas formas de verlo, pero siempre estamos en la parte más alta, es muy alto. Y el hecho de que durante unos días la empresa no pueda hacer nada y que alguien pueda no estar, esto también genera grandes dificultades. Sobre todo para las empresas extranjeras que no entienden esto. Que cuando ven que alguien no viene, piensan, bueno, este hombre está fastidiando al compañero que tiene que hacer su trabajo, está fastidiando a la empresa, está fastidiando a los clientes, está fastidiando a los médicos y enfermeras y demás que le están atendiendo, que en lugar de estar atendiendo a gente de verdad, está escuchando las historias que cuentan alguien. Y a todos los demás, que cuando necesitamos una atención, pues a lo mejor no hay suficiente dedicación a la gente que va a pedir precisamente eso. Ese tipo de cosas superpuestas, todas ellas, son las que nos llevan a necesitar un cambio del tipo que esta ley ha generado. Por supuesto que esta ley es incompleta, casi ninguna ley es debidamente completa, tiene algunas cosas buenas, otras no tan buenas, como meter obligatoriamente un montón de horas para cursos, tiene también algún tipo de cosas raras detrás, del punto de que los sindicatos dicen que no van a recibir ningún tipo de subvención, mentira, están recibiendo un montón de ellas, y sin embargo eso no va necesariamente para mejorar la cualificación de las personas, sino, curiosamente, donde más dinero se les da es precisamente para dar cursos en la administración pública, cosa absolutamente incomprensible. Se lo digo porque el lunes 16 de abril de 2012 el Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas da una cantidad de 12.691,52 miles de euros. Esto quiere decir que son 12 millones. Solo en esta. Pero hay muchas más similares a estas. O sea que la ley tiene también, al final, algunas cosas difíciles de entender. O sea, no van a dar dinero para formación, pero sí dan horas para formación. ¿Qué significa esto? Bueno, ¿por qué nos han metido con cosas relevantes, como por ejemplo los liberados? Sobre todo a la gente de fuera también le choca que donde más liberados haya sea en la función pública. ¿Qué pasa? ¿Que no protege a su gente la administración o qué? Y ahí están. Los que están fuera, bueno, pues estarán algún día, algún poco o lo que fuere, pero en la función pública se van y ya no los vuelven a ver. En fin, cosas de ese tipo tendrían que estar bien metidas en una ley que fuera completa y efectivamente la ley tiene algunas cosas que le faltan. Muchas gràcies. Joan, doncs 6 minuts més o menys és el temps de la durada de la primera intervenció del Joaquín. És el temps que tindríeu per donar el vostre punt de vista sobre aquest primer bloc. Bé, bona tarda, moltes gràcies per la invitació. Com deia fa un moment el presentador Max Àrias, aquest és un dels molts temes que aquest país es parla molt
i es discuteix poc, al meu entendre no per cap problema conceptual, sinó fonamentalment per una voluntat de no discutir en profunditat i amb vigor els temes. És molt més fàcil repetir de manera quasi bé teològica algunes afirmacions fins al punt de que el conjunt de la ciutadania les pugui arribar a assumir com a certes. Algunes d'elles ja les hem pogut escoltar en aquest moment i jo vaig intentar, a veure si sóc capaç, de situar el debat sent disciplinat amb els blocs que ens planteja el Max, que em sembla que relacionava amb la seva introducció el context econòmic i les possibilitats que les lleis laborals, concretament aquesta reforma, puguin ajudar a millorar aquest context econòmic. Està clar que les lleis formen part d'un entramat institucional i no són neutres. El que passa és que jo crec que estem en un context, especialment en un context actual, amb la barreja de globalització per un costat i crisi econòmica molt forta per l'altre, amb la que es fa materialment impossible, en dades rigoroses sobre la taula, afirmar que la causa de l'atur desmesurat que té aquest país té el seu origen amb la legislació laboral o que el que és pitjor, la solució ha de passar per aquest canvi legislatiu. Crec que una de les coses que estem constatant, no només amb el tema de la legislació laboral, sinó amb altres coses, és que la crisi s'està convertint en una veritable oportunitat amb el que determinats sectors socials, amb molt poder, especialment en moments de la crisi, pretenen incorporar reformes en profunditat, en funció dels seus interessos, que difícilment podríem fer en una situació de normalitat econòmica, m'atreveixo a dir institucional o democràtica. No és només. És impensable que en una condició normal avui el ministre d'Educació hagi acordat que la solució al problema de l'educació és ampliar el 20% als alumnes a la ràtio de les escoles, quan tenim un problema, evidentment, de dificultats en queixar. En canvi, això forma part d'un intent claríssim de produir un desequilibri entre l'àmbit educatiu, al meu entendre, entre sector públic i sectors concertats per raons econòmiques, però també per altres raons fonamentalment vinculades amb el control del poder polític de la societat. Vull intentar justificar per què dic que no tenen res a veure la situació de l'atur amb aquesta legislació laboral. Primera, insistir en una idea que és bastant evident. Amb aquesta legislació laboral, Espanya va ser el país que més ocupació va crear de tota la Unió Europea, fins al punt que entre 1996 i el 2007 l'ocupació a Espanya va créixer amb un 62%, quan a Alemanya creixia amb un 6%. És evident que tenim no una legislació, sinó un tipus de teixit productiu, un tipus de sectors productius, d'especialització productiva, un tipus d'empreses aproximadament el 70 i pico per cent per sota de 10 treballadors que tenen una feblesa bastant significativa i que evidentment es comporten des d'aquesta perspectiva ciclotímica, pràcticament surfista, és a dir, que en els moments de boom econòmic puja molt l'economia i la creació d'ocupació i en el moment de caiguda cau molt, però no per al tema de la legislació laboral, sinó fonamentalment per altres raons, que després intentaré explicar. Però algunes dades sobre la taula. La destrucció d'ocupació d'aquest país, en aquests moments 2.700.000 llocs de treball destruïts durant la crisi, un 55% són el sector de la construcció. I malgrat això, en aquests moments Espanya té, treballant a la construcció, un percentatge que és pràcticament el mateix que en relació al conjunt d'ocupats tenen la resta de països europeus. És a dir, que ara el pes de la construcció amb el conjunt de l'ocupació del nostre país és normal en relació a Europa, després d'haver destruït el 55% d'aquests 2.700.000, és a dir, bastant més d'1 milió de treballadors. Segona qüestió que vull incidir. Fixi's vostè quina cosa més curiosa. Tant en moments de bonança econòmica
com en els moments de crisi, les diferències d'atur i d'ocupació en termes de comunitats autònomes al nostre país són espectaculars. Aquí, en plena ocupació, teníem un 8% d'atur, però aquest 8% es composava d'un 5% a Euskadi i Navarra i un 6% a Catalunya, i un 17%, que no va baixar mai d'aquesta xifra, a Extremadura i Andalusia. Amb la mateixa legislació, el mètode científic impedeix afirmar que quan una mateixa llei s'aplica en un mateix sector d'Espanya, en aquest cas, i provoca conseqüències tan diferents, la relació efecte-causa és molt difícil. Per tant, jo crec que com a mínim científicament ens hauríem de plantejar si no existeixen altres raons. Segona qüestió, això no només passa per raons de distribució territorial. Tant la taxa de temporalitat com altres indicadors de productivitat, a Espanya hi ha un diferencial brutal, això està superestudiat, per sectors i per dimensió de l'empresa. Espanya és un país que és capaç de tenir taxes de temporalitat comparades amb les d'Europa amb el sector industrial, per cert el que està més sotmès a la competència, i en canvi 3 vegades més amb els sectors del comerç, del turisme, de la construcció, que ocupen un pes molt important en la nostra economia. I Espanya és un país que és capaç de tenir nivells de productivitat baixíssims, però quan es desagreguen aquests nivells de productivitat, un veu com hi ha sectors, per exemple, a la indústria química amb uns nivells de productivitat molt important, i altres sectors manufacturers que tenen nivells baixíssims. I el mateix quan s'analitza en funció del volum de l'empresa, perquè el volum de l'empresa, el petit, això del que ens sentim tan orgullosos de tenir moltes petites i mitjanes empreses, seria així si el gran objectiu fos que deixessin de ser petites. Però amb l'actual distribució i organització del treball a nivell del món, l'empresa petita és l'empresa candidata a ser la primera víctima dels processos d'ajust, perquè ser petita moltes vegades és ser perifèrica. I per tant, la primera decisió que prenen els alemanys a Alemanya acaba incidint en una empresa petita a Catalunya o a Espanya. Un altre exemple que vull posar es dona la circumstància que l'altre país que ha destruït més ocupació a Europa, més en termes proporcionals que Espanya, que és Irlanda, com vostès saben, és el país que té el nivell de legislació laboral més desregulada de tota Europa, fins i tot més que el Regne Unit. Amb la qual cosa es fa molt difícil establir la relació també entre causa i efecte, perquè si davant d'un mateix impacte d'atur resulta que els dos països que tenim més nivell d'atur són Espanya, suposadament per una legislació rígida, però Irlanda, que té la legislació més desregulada del món, hi ha alguna cosa que no quadra. Què tenim en comú durant molt de temps Espanya i Irlanda? Un model de creixement durant la bombolla especulativa brutal que ha atrapat el sistema financer, l'ha asfixiat i ha acabat transferint aquesta situació també a les comptes públiques del país. El que més em preocupa a mi des d'un punt de vista de futur d'aquest país no és només que la crisi s'hagi aprofitat per fer una reforma laboral, que el gran objectiu és reduir salaris amb una proporció que els estudis que ho han quantificat diuen que ha de ser aproximadament de mitja del 25%, després tindrem oportunitat d'entrar en aquest detall. El problemàtic no és només això, sinó que estem fent una reforma que acabarà tenint com a efectes col·laterals els efectes just contraris del que ens estan plantejant. No només no crearà ocupació, sinó que a curt termini la destruirà, però a més és un tipus de reforma que incentiva els elements més perversos del nostre sistema productiu. No ajuda a les empreses acostumades a competir en qualitat, sinó que al contrari ajuda a aquelles empreses acostumades a competir amb el que podíem anomenar l'ull gandul, que és aquell que no fa l'esforç per mirar, perquè sempre hi ha un oculista que li posa una mica més de dioptries de la que necessita. I això és el que malauradament ens pot passar. I l'altre factor que jo crec preocupant és que alhora permet desviar l'atenció en relació al principal problema d'aquest país. No hi ha creació d'ocupació, sinó hi ha reactivació econòmica, això ho ha reconegut el propi govern, i crec que és francament impossible que hi hagi reactivació econòmica mentre el nostre país tingui 3 càncers
perdonin, no m'agrada utilitzar expressions d'enfermetat, però simultanis, que són un sistema financer absolutament col·lapsat, en carcoma a tots els costats i amb moltes dificultats per abordar aquesta reforma financera, perquè s'han passat 4 anys i no s'ha abordat en profunditat. 2, un sistema fiscal que és el més feble de tota Europa, un 30% de pressió fiscal, que vol dir que els que paguen molt, però el conjunt de l'esforç del país és molt petit comparat amb els països més dinàmics. I per si fos poc amb tot això, unes polítiques fiscals en aquest moment que, clar, quan New York Times i Financial Times, que no són precisament la nomenclatura de la tercera internacional, doncs estan dient que el millor que li pot passar a Espanya és que no es compleixi el pla d'ajust o que aquests ajustos només portaran dolor innecessari i acabaran provocant encara més recessió i portant més atur, vol dir que està passant alguna cosa greu. Aquest és el tema més important. Mentre desviem l'atenció cap a la reforma laboral i cap als ajustos pressupostaris, estem cometent el gran error, que és ignorar el gran problema que ens ha portat aquí i que, a més no ens permet sortir del pou. I això jo crec que és la principal responsabilitat que té no només la dirigència política d'aquest país, sinó també el conjunt de la societat. En línia a això últim que ens deia en Joan, potser llavors no és il·lògic el plantejament que es fan alguns ciutadans, que es pregunten, una llei, aquesta reforma laboral, una llei pot generar ocupació? D'aquests 2.700.000 llocs de treball que ens comentava en Joan, que s'han destruït a l'estat espanyol des de l'inici de la crisi, ens porten a que ara mateix hi ha prop de 5.300.000 persones sense feina a Espanya, dels quals uns 775.000 aturats a Catalunya. Això en un marc en què, a més, es veu agreujat per la circumstància que els serveis públics d'ocupació, així ho reconeix aquest propi Reial Decret Llei de la Reforma Laboral, són incapaços de col·locar a la gent. L'INEM o els serveis d'ocupació autonòmics en els últims anys només han estat capaços d'encabir, reubicar en el mercat de treball el 3% de les persones que anaven a demanar feina. Ara es diu que, o almenys aquesta és una de les pretensions d'aquesta reforma laboral, que les empreses de treball temporal començaran a fer un paper d'intermediació en el mercat de treball. I tot això, ubicat en el temps, ens porta a que, per exemple, el president de la COE va dir fa uns dies que l'efecte de la reforma es veurà, es començarà a apreciar positivament d'aquí 2 o 3 trimestres. Clar, amb tot això jo proposo, i amb el que heu dit fins ara, us proposo passar a un bloc de debat on la pregunta és: aquesta reforma servirà per crear ocupació? Això no vol ser un examen ni pretén ser un test, però si la resposta és afirmativa, afegeix una subpregunta. Quan servirà per crear ocupació? Joaquín. Sí, lo primero es no dejar las cosas a medias. ¿Por qué hemos crecido nosotros? Hemos crecido con un dinero que no era nuestro. Mientras lo hubo, crecimos. Si no hubiera sido por ese dinero, no habríamos crecido. El hecho es que España siempre ha tenido una balanza exterior deficitaria. Compramos más de lo que vendemos. Por lo tanto, no somos tan buenos, ni tan simpáticos, ni tan eficientes, como dice el compañero. Nos falta mucho para hacerlo. Me hagas estas trampas. Segundo lugar, tenemos para ver por qué en algunos sitios hay más paro que en otros. No es porque sean otro tipo de personas, de otra raza o otro tipo de bichos, no. Es simplemente porque hay incentivos para que sigan estando en esta situación y en otros sitios no los hay. Pero bueno, es verdad que es probable que tengamos que hacer lo que ya hizo Alemania en su momento. Si nosotros estamos gastando mucho y cobrando mucho y los demás lo hacen a un coste más bajo que nosotros, no podemos competir con ellos.
Alemania hizo esto. Alemania, además, tiene una capacidad de innovar y de hacer cosas que no tenemos. Y estuvo durante toda una década sin tocar los salarios. Con eso barrió del medio a Francia. Francia también, para ganar un poco más de competitividad, nos pasaba a nosotros algunas cosas para que se las hiciéramos, piezas de coches y demás. Lo que hizo Alemania fue lo mismo, pero llevarlas a sitios mucho más baratos que nosotros, a la Europa del Este. Así son muy competitivos, así siempre tienen superávit. Nosotros no hemos tenido superávit y hemos ido teniendo saltos cuando vino el dinero de fuera, no nuestros. España, a finales del siglo pasado, antes de entrar en el euro, estaba bien financiada, porque era con dinero propio. Las empresas españolas tenían menos deuda que las francesas, las italianas y menos que las alemanas. Y las familias también. ¿Por qué? Porque el crédito era caro, era difícil de obtener y había que crecer poco a poco, ahorrando mucho y haciéndolo bien. Luego nos volvimos locos, esa es la pura verdad. Y tenemos que volver a la parsimonia, al modo de hacer las cosas que teníamos antes. Y entonces esta maravilla sí que la volvemos a tener nosotros. Si no hacemos esto, pues vamos a tener algunas dificultades muy serias. Porque en el mundo la gente quiere cosas buenas y cosas baratas. Y nosotros no vamos a poder hacerlas si no tenemos financiación. Y para tener financiación hay que haber pagado lo que todavía no hemos pagado. La penúltima parte de lo que dijo el señor Coscubola es cierto. Tenemos un endeudamiento muy grande y no vamos a poder crear empleo hasta que no hayamos acabado con esa rémora que tenemos encima. Y si no acabamos con esto, lo tendremos muy difícil. ¿Cuánto debemos? Las familias deben una vez el PIB. El sector público una vez y pico largo el PIB. ¿Cuánto debe la banca? No lo sabemos, porque se lo da la Unión Europea y va entrando y saliendo continuamente. Esto nos obliga a tener que pagar primero los intereses. Si nos portamos bien será un 2%. Si nos portamos mal será más del 4%. Y el 4% sobre más de 4 veces el PIB significa que no podemos bajar el principal, que estamos solo pagando los intereses. Y esto puede durar hasta 20 años. Ahora, si lo hacemos bien desde el principio, si nadie dice que somos unos alocados y que no merecemos confianza, entonces podemos ir pagando los intereses, si son baratos, y poco a poco ir bajando la deuda. Cuando la deuda de los tres se nos quede en el 70%, entonces sí que podremos correr y hacer unas cosas y otras y lo demás allá. Esta ley no es para crear empleo, es para eliminar una de las barreras que hay para la creación de empleo. Porque sea cual sea, por fácil que sea la ley, si no se sabe para qué se contrata a la gente, no se la va a contratar. Se la contrata para crecer, para ganar, para tirarla adelante. Así que la ley no es para esto. Es una condición necesaria, pero en absoluto es suficiente para poder salir de donde estamos. Eso es lo que tenemos que empezar a pensar. ¿Y cómo lo podemos hacer? Bueno, algunos países tienen una jornada más larga que la nuestra. La mayor parte de los de Europa tienen menos siniestralidad que la nuestra. Tienen menos gente que no viene los viernes o los lunes, cosa que deja sorprendidos a todos, porque tenemos una longevidad estupenda. Solo Japón y Suiza andan como nosotros, o mejor. Y sin embargo, ¿cómo tenemos nosotros? Tenemos un montón de pautas que vienen de un pasado no muy lejano.
En el fondo tenemos todavía mucho del franquismo. No queremos decirlo porque no nos gusta. Tampoco lo vemos, pero ahí está. Franco ganó una guerra. Bueno, eso le daba el poder, pero no la legitimidad. Para eso tenía que hacer algo bueno para la gente. ¿Y qué hacía? Bueno, pues las casas baratas, un aumento de los sueldos que era perceptible, pequeño, pero perceptible cada año, seguridad social, que la puso para todos, viviendas sociales, de las casas del sindicato, etcétera, etcétera, ¿no? Pero ese tipo de cosas no era suficiente para, de verdad, tener una economía competente. Así que lo que teníamos que tener es la autarquía, porque nosotros no éramos competitivos. Con una economía cerrada esto funciona, pero con una economía abierta no. Hay que pelear con todo el mundo. Y todavía no nos hemos dado cuenta de que para pelear con todo el mundo tenemos que tener un norte muy claro. Y el norte es, tenemos que hacerlo mejor que los demás. Lo que no podemos hacer es que nuestro problema, que es el IPC, sea nuestro faro. Y todo lo hacemos en base al IPC, que tendríamos que machacarlo para poder ser competitivos. Porque hagamos lo que hagamos, no tenemos energía. Y aunque nos queramos cerrar, eso tendremos que pagarlo. Y si devaluamos las monedas, todavía nos será más difícil comprar esa energía que necesitamos y que no podemos hacer. Este es el salto que tenemos que dar y asumir. Cuando acabó el franquismo, los sindicatos, ya lo dijo bien Marcelino Camacho, quiero el edificio de sindicatos y con el ascensor funcionando. Y allí se quedó. Ya estaban allí, ¿eh? Y han seguido con lo mismo. Y se hacen las negociaciones en función de qué. Hacen los grandes, no los pequeños. Y a una empresa pequeña suben mucho los salarios y en plena crisis estaban subiendo los salarios. ¿Y eso qué hace? Que centenares de pequeñas se van. Las grandes, es verdad que han subido los sueldos, pero se han quedado con una cuota del mercado muy grande. Eso deja muy bien a los seniors de las empresas, a los que tienen el empleo bien amarrado. A los demás no, al país tampoco, porque con esos empleos no somos competitivos. Y la gente que viene termina haciendo cosas como llevar las fábricas a países más caros que nosotros. Llevaron las motocicletas que se hacían aquí a Italia y a Bélgica, que tienen una renta per cápita mayor que la nuestra. Las cosas tenemos que llamarlas por su nombre. Y el nombre es, estamos en un mundo abierto. Y para competir en un mundo abierto tenemos que ser más eficaces y eficientes que los demás. Eficacia es conseguir las cosas. Eficiencia es conseguirlas más rápido, mejor y más baratas. Somos seguros, pero no somos eficientes. Y necesitamos eso. Joan, el teu torn. Tenia intenció de començar dient-los en aquest segon torn que em vull sometre a les preguntes que ens fa el Max. La primera vegada una es pot fer el tonto, la segona es pot fer el sord, la tercera no li queda més remei que respondre. El senyor Trigo, que parla des de la seva condició universitària, per si vostès no ho saben, ha estat director executiu del Foment del Treball, que és una organització, recordo, que té un secretari general que està des de 1977, la mateixa persona, Foment del Treball. Le digo, si quieres, Trigo, discutimos de lo que nos preguntan, pero si empezamos a intentar, te lo digo en castellano para ver si me entiendes mejor, situar el debate en términos tan simplistas y tan absolutamente de Zaratrusta del comportamiento de las organizaciones sindicales y así,
creo que no cumplimos la función que nos han pedido los amigos del Ateneo que nos han pedido, y es que intentemos discutir sobre el tema de la reforma laboral y de su contenido. Dicho eso, lo digo por a ver si por esta vía, antes la de hacerme el tonto no me ha funcionado, torno a la meva llengua i torno al debat. A veure, no, jo crec que aquesta reforma laboral no ajudarà a crear ocupació. Però fixi's vostè bé, l'han explicat aquesta i les anteriors utilitzant com a gran argument de legitimació social que era imprescindible per crear ocupació. L'han explicat així, perquè clar, difícilment es pot explicar una reforma dient que l'objectiu que es vol és reduir el 25% dels salaris, ningú la legitimaria. En canvi, s'ha d'explicar amb una cosa que sigui bondadosa. Es va crear ocupació, malgrat el govern ja ha reconegut que a Espanya no es crearà ocupació fins que no es reactivi l'economia. Clar, evidentment, però amb aquesta reforma laboral i sense aquesta. Quins són els efectes que jo prevec a curt termini? De fet, les dades del primer trimestre d'aquest any ja estan. És a dir, s'ha accelerat de manera brutal la destrucció d'ocupació perquè s'ha produït un factor incentiu al comportament de determinades empreses. No només des del punt de vista de l'expedient de regulació d'ocupació, sinó des de la perspectiva també d'altres fórmules. L'únic contracte que ha crescut a tot Espanya durant aquest trimestre ha estat el contracte temporal a temps parcial. Val la pena deixar-ho ben clar, i la fórmula que s'aparenta per ser la gran solució de la creació d'ocupació, que és el contrato para emprendedores, és un contracte que no aguantarà molt de temps el control dels tribunals, perquè és impossible aguantar un període de prova, justificar jurídicament un període de prova d'un any, hi ha sentències de juliol de l'any passat del Tribunal Suprem que ho diuen, i perquè vull recordar que el contracte que copia el contracte per a emprenedors, que és el contracte francès, ja va ser declarat també contrari a l'OIT, als convenis de l'OIT, l'any 2007 i derogat pel govern francès el 2008. És a dir, que estem davant, jo diria, d'una reforma amb què no només no crearà ocupació, sinó que crec que incorpora factors de distorsió importants que acabarà generant molta més dualització i molta més segmentació entre els treballadors. I vull referir-me a una cosa que comentava el Max en relació als mecanismes d'intermediació laboral. Jo vinc d'una cultura política quan era jove, per cert, molts dels que estan aquí, crec que també el propi Trigo, amb el que en algun moment de la nostra vida havien cregut que les lleis creaven ocupació. Jo amb el temps vaig arribar a la conclusió, m'ho van fer veure alguns dels crítics, que no és així. Curiosament, els que estaven en posició contrària a la meva, ara resulta que són els que estan utilitzant més la defensa de la llei per crear ocupació. No només no la crearan, sinó que els serveis d'intermediació laboral tenen moltes dificultats, perquè poden intermediar amb el que poden intermediar. Però fixi's vostès si és interessada aquesta reforma des del punt de vista d'un fenomen com és la privatització dels serveis d'intermediació laboral, que quan es fa el càlcul del nivell d'eficiència dels serveis públics d'ocupació, que jo els reconec que tenen nivells d'ineficiència important, entre altres coses perquè el volum que tenen que gestionar és espectacular comparat amb els recursos que tenen, es fa aquest famós càlcul del 2 o el 3%, però és sobre el volum global de persones desocupades, no de persones que intervenen en els seus processos. Què passarà amb el tema dels serveis públics d'ocupació? El que passa sempre que es posa a competir l'interès privat amb la garantia de drets fonamentals. El mercat té grans virtuts. Entre altres coses, sap proveir bé serveis a la ciutadania. Però quan el mercat es fica a intentar garantir drets fonamentals, com poden ser l'educació, la sanitat o el dret a l'educació, des del meu punt de vista posa de manifest la gran contradicció que té aquest sistema nostre. I és que quan entra en conflicte l'interès del benefici de l'empresa amb la garantia del dret fonamental, en aquest cas l'ocupació, malauradament sempre guanya el dret al benefici. Què passarà amb les empreses d'intermediació privades? Una cosa molt normal.
amb aquest volum d'ocupació i de persones desocupades que hi ha, s'especialitzarà i centrarà els seus objectius en intentar col·locar aquelles persones més fàcilment ocupables, més fàcilment empleables, per edat, per formació, per capacitats. Què passarà? Que quedaran profundament arraconades les persones amb més dificultats, entre altres coses perquè el benefici d'aquestes empreses incentivarà a que actuïn amb allò que és molt més fàcil. Si a més els incentius que s'han acordat amb aquesta reforma són incentius amb una part només per aturats que cobren prestació i no per aturats que han deixat de cobrar-la, anem abocats a una profunda segmentació dels aturats d'aquest país, no només dels treballadors. I els que estan al pou ho estaran encara més. Gent de més de 50 tants anys, gent jove, sense formació, amb el famós fracàs escolar, seran grans víctimes d'un disseny institucional que segrega profundament no només els treballadors que estan ocupats, sinó també els treballadors que estan desocupats en aquest moment. Tres coses que han aparegut amb el debat, tres afirmacions de base teològica, és a dir, són coses que s'afirmen, tu te les pots creure o no te les pots creure, però quan demanes dades resulta que aquestes dades no apareixen per cap costat. Dir que a Espanya hi ha dificultat per despedir, jo crec que és no tenir ben present que les reformes des del 2002 han situat, primer el 2002, amb l'acomiadament express, el propi nom que li ha posat la gent ja és bastant evident, un acomiadament amb el que tu pots enviar una carta al treballador acomiadant-lo. A partir d'aquell moment i dins de les 72 hores comunicar-li que reconeixes que l'acomiadament és improcedent i depositar la seva quantia. I aleshores no tens ni tan sols que justificar-ho davant dels tribunals. És a dir, ha desaparegut fins la causa de l'acomiadament. L'acomiadament a Espanya s'ha convertit en una mena de desistiment unilateral de l'empresari. Fàcil ho és. Car, en funció i en relació a què? I tothom que ha estudiat el tema arriba a la conclusió que el cost de la indemnització forma part del cost laboral en el seu conjunt. I és molt difícil afirmar que el cost laboral unitari per treballador llora i al nostre país està per sobre del d'Alemanya. Això no ho pot defensar ningú. Estem per sota en costos laborals unitaris. Quin és el problema? El problema és que tenim uns nivells de productivitat molt baixos. En tota l'economia? No. En quina part de l'economia? Aquella part de l'economia que ocupa més gent en llocs de treball de poca solidesa, fonamentalment sectors vinculats al turisme estacional i el sector immobiliari que ha estat el gran boom, amb un agreujant, i és que aquest diner que hem demanat prestat a tot el món i que ens ha deixat amb un dèficit exterior del 10% i que ara ens està costant una barbaritat i el que ens té ofegat, no es va demanar per modernitzar el nostre teixit productiu, no es va modernitzar per diversificar el sector industrial d'aquest país, no es va demanar per fer ocupació verda ni tan sols comparada amb la Navarra, es va demanar estrictament per abocar-lo en un cementiri, que era el cementiri del sector immobiliari. I no és veritat que ningú cridés l'atenció. Jo almenys en aquest sentit puc dir que em vaig desganyitar amb la meva anterior responsabilitat sindical, any darrere d'any, plantejant que estàvem davant d'una situació que ens portava al forat. Està escrit, són informes presentats públics, estan a Google, es poden trobar. No és pas veritat. Què passava en el seu moment? El mateix que passa ara. Els incentius perversos porten a la gent a prendre decisions que econòmicament li poden interessar amb ells, però que acaben perjudicant el conjunt de la societat. I el mateix que està passant en aquests moments. Si els comportaments que han provocat la crisi no només no paguen el seu cost, sinó que el cost l'acaben pagant altres sectors socials, els incentius per continuar fent el mateix són molt poderosos. Jo, disculpin, igual no entenc bé les coses, però quan encara no hem digerit l'empatx brutal de la bombolla immobiliària, el debat que s'està produint en aquest país al voltant de on s'instal·la Eurovegas i tots els esforços que s'estan plantejant al voltant d'aquest tema, vol dir que és que no hem entès absolutament res. I no és veritat que estiguem abocats per una maldició bíblica d'Europa, alguns agafen el que volen
Tenim l'últim Consell Europeu que ha dictat com directiva que els països europeus en crisi feien el favor de salvaguardar dels ajustos pressupostaris educació i sobretot recerca i investigació. És exactament el contrari del que fan els pressupostos d'aquest any. Els pressupostos d'aquest any per investigació cauen en picat i altres pressupostos cauen 3 vegades menys. Jo crec que malauradament no s'ha pres de l'origen d'aquesta crisi i no s'ha pres perquè els comportaments que la van provocar són imputables a determinats agents econòmics que no han acabat pagant les conseqüències ells. No han acabat. El que està passant amb el sistema financer és una cosa que és difícilment entendre. Algú d'aquí em pot explicar per què, amb la situació que té Bankia en aquest moment, no és una situació que s'hagi intervingut? Intervingut, sí. Algú pot explicar per què? Algú pot explicar per què, amb la quantitat de recursos públics espanyols i europeus, directes e indirectes, a través d'avals, a través de crèdits a l'1% del Banc Central Europeu, ens emportem el 33% de tots aquests crèdits fàcils de tota la Unió Europea. Per què el sistema financer no està donant crèdit a les famílies i a les empreses? No està, perquè l'hematoma provocat als seus comptes de resultat és brutal. Aquest és el problema del fons. Fem aquest debat, sisplau, perquè si fem el debat de les anècdotes, correm el risc de tots ser corresponsables del que està passant i del que ens acabarà passant. I sobretot, jo ja sé que la tentació de tirar mà de Zaratrusta és genètic, venint d'això, i les religions monoteistes ens marquen a tots una barbaritat, no? No cal fer-nos sentir culpables a tots els ciutadans del que ha passat, per imposar-nos unes mesures que les acceptem resignadament, perquè en el fons, si ens sentim culpables, acceptarem més fàcilment el sofriment de la penitència. I sobretot, acabem ja amb la història de les coses fàcils del cafetito dels empleats públics. Segur que tots aquí tenim exemples d'empleats públics que no compleixen les seves funcions, però els vull recordar 2 coses. La taxa d'empleo públic a Espanya per 1.000 habitants és més baixa que la mitja de la Unió Europea i de llarg molt més baixa que els països més dinàmics. 2, que a Catalunya encara és més baixa. 3, que el 70 i pico % d'aquest empleo públic és sanitat i educació. 4, que si no fos per aquesta gent, l'ajust amb les polítiques i amb els pressupostos hagués provocat un deteriorament de l'assistència sanitària i educativa infinitament pitjor. Jo comparteixo el d'un company meu de SADE, que és Paco Longo, criminalitzant els empleats públics i retallant pressupostos, però no fent ni una, sortia una expressió inapropiada, reforma en profunditat, que comença per la reforma de l'empresari del sector públic. No hi ha cap empresa que es pugui reformar si no reforma la mentalitat del seu empresari. El sector públic d'aquest país mai ha tingut un empresari digne, perquè l'empresari digne és el seu dirigent polític, que no es fa responsable del que li passi amb aquest sector. Si volen parlem d'aquesta qüestió, no era l'objecte d'avui, perquè encara que la reforma laboral afecta de manera incomprensible al sector públic, autoritza per primera vegada l'acomiadament per causes econòmics dels laborals, només d'una part de la funció pública, i prohibeix expressament l'aplicació de mesures de suspensió de contractes i de reducció de jornada a l'empleo públic dels laborals. I amb això se li diu incentivar l'ajust i la flexibilitat i desincentivar la destrucció d'ocupació. No, és que, mirin, aquesta reforma per mi podia tenir el títol següent: qualsevol semblant a la realitat entre l'exposició de motius i l'explicació política de la reforma i el seu contingut és pura coincidència, com això que surt al començament de les pel·lícules. Molt bé, moltes gràcies, Joan. T'han sobrat 3 minuts, que segurament t'aniran bé pel següent bloc. Si vols canviem, És que prefereixo així contestar a mi, si no em descontrolaré amb el trigo. Un dels valors destacats pel govern Rajoy en relació a aquesta reforma
ha estat la introducció de millores pel que fa al que anomenen els teòrics flexibilitat interna a les empreses. És a dir, en principi, això vol dir que intentar que l'acomiadament sigui l'última solució, sigui l'última ràtio. Alguns experts consideren que aquesta propensió a la flexibilitat és l'únic mitjà per respondre als desafiaments d'un mercat globalitzat. Us preguntaria, doncs, centrant-nos en la reforma, ja mirant de concretar i de fugir de referències macroeconòmiques, com es conjuga aquest binomi entre flexibilitat i seguretat, allò que els teòrics en diuen la flexiseguretat? Suposa aquesta reforma, des d'aquesta perspectiva, una regressió de drets pels treballadors? Trenca els continguts clàssics del nostre sistema de relacions laborals? No entro a valorar si el mèrit històric d'aquest cúmul de drets i garanties li hem d'atribuir al senyor Antonio Girón de Velasco, que va ser ministre de Treball amb el general Franco durant 30 anys, o al sindicalisme modern, començant pel senyor Marcelino Camacho, autor d'aquella frase de que lo que lo de la dictadura que no nos quita la democràcia, crec que era més o menys la referència de don Marcelino. Això no entro a valorar-ho perquè és qüestió dels ponents. En qualsevol cas, en línia amb això, s'ha aprofitat el context d'aquesta reforma per incrementar de forma desproporcionada el poder de les empreses en relació als seus empleats? Pot arribar a ser inconstitucional? Això justificava la vaga general del passat dia 29 de març? Bé, demano en aquest cas el parer en primer lloc a Joan Coscubiela. A veure, començo amb una cosa que he suscitat permanentment aquí, i és si aquesta reforma suposa una ruptura, ens ho has preguntat crec 2 vegades, del concepte propi de dret del treball i de relacions laborals pròpies d'una societat que intenta aconseguir equilibris. No ho he dit jo, ho han dit 70 i pico dels 90 tants catedràtics de dret del treball que té Treball i Seguretat Social que té aquest país. Sí, jo els suggereixo a vostès un exercici de comparació. Agafin la declaració de Filadèlfia de l'any 44, que és recordar, de Constitució de l'Organització Internacional del Treball, que és, des d'un punt de vista internacional, un bon referent d'un moment de gran civilització a partir del qual els drets laborals es consideren que comencen a formar part d'allò que se'n diu el contracte social i no són només concessions graciables de l'empresari. Agafin vostès aquesta declaració de Filadèlfia de l'any 1944, que entre altres coses deia: el factor trabajo no es una mercancía, el trabajo es un derecho y como tal tiene que ser protegido. La intervención del derecho al trabajo es básica para conseguir la restitución de los equilibrios que no existen en el mercado entre les partes. Agafin vostès aquesta declaració de Filadèlfia del 44 i comparen-la amb el que fa aquesta reforma laboral i veuran fins a quin punt aquesta reforma laboral suposa la ruptura d'aquells principis bàsics que han imbuït la legislació laboral de molts països. Marcelino Camacho deia una altra cosa també, que la democràcia no se queda a la puerta de les empreses. Bueno, doncs, el poc que la democràcia havia entrat a la porta de les empreses ha estat expulsada. Després m'hi referiré des de la perspectiva del que és els mecanismes de flexiseguretat. No em puc estar de deixar de dir que una de les veritats que es repeteixen amb estratègia goebbeliana, no dic que s'hagi fet aquí, amb estratègia goebbeliana de repetir 1000 vegades una mentira fins fer veure que la gent se la cregui com una veritat, és la que afirma que l'actual marc legislatiu del nostre país és franquista. 52 reformes laborals, algunes de les quals tan profundes com la reforma laboral de l'any 80 o la reforma laboral de l'any 94, i algunes d'elles tan dures com la reforma laboral de l'Aznar amb el despido exprés de l'any 2002. Tampoc és pas veritat que la nostra sigui una legislació laboral d'esquenes a Europa. Per exemple, parlant de flexiseguretat, el mecanisme d'autorització administrativa prèvia dels expedients de crisi, que suposadament és el dimoni que Espanya conserva perquè no conserva cap altre país del món, doncs està vigent en un país com Holanda,
que fa 2 dies el posàvem com a exemple de flexiseguretat, des d'aquesta perspectiva. La readmissió obligatòria, després que un jutge acordi l'acomiadament improcedent, està prevista en països tan diferents com Alemanya, per cert, com a Itàlia, de moment, amb empreses de més de 15 treballadors, o com a Suècia en molts casos, posant només un exemple. Fixin vostès si s'estan dient tòpics i coses falses en relació a aquest tema. La nostra legislació laboral havia procedit a una reforma significativa, que un pot estar d'acord o en contra, que a més li donava un protagonisme important a la negociació col·lectiva. Negociació col·lectiva que, per cert, va oferir al govern un equilibri bastant important en relació a la flexibilitat. Els hi vull recordar, per als que no acaben d'entendre la funció que està jugant el sindicalisme en aquest país, que quan va començar la crisi, el sindicalisme confederal va pactar amb la COE un acord de moderació salarial a 3 anys, que posposava la revisió salarial d'aquests 3 anys a final del cicle. Un acord que no es va arribar a aplicar perquè la duresa de la crisi va forçar a que la COE es desdís d'aquest acord. Segona qüestió, el mes de gener d'aquest any, abans que el senyor Rajoy actués, es va firmar a nivell d'Espanya un acord entre Comissions Obreres i UGT i COE, amb el senyor Rosell, que tenia 2 parts. Una part molt discutible, fins i tot i molt dura des del punt de vista del propi sindicalisme, que era el tema de la moderació salarial, amb uns sistemes de càlcul de revisions molt importants, però que tenia tot un apartat que li oferia al govern un acord per com encarar el tema de la flexibilitat i com incorporar-lo a la negociació col·lectiva, que partia d'una base que s'ha posat en marxa amb alguns convenis col·lectius i que està funcionant, per exemple, entre ells el Conveni General de la Química i alguns altres, que parteix de la base d'entendre la flexibilitat en 2 eixos. La flexibilitat ha de ser pactada, en alguns casos pactada sindicalment i en altres buscant espais d'autonomia de les persones, perquè no sigui només l'espai col·lectiu del sindicalisme el que decideixi, sinó que les persones puguin tenir espais de negociar individualment amb els seus empresaris, i té una altra virtut al meu entendre, i és que és una flexibilitat que no té només rostre de màquina, sinó que té en compte que qui treballa a les empreses són persones que tenen vida personal. Aquesta filosofia i aquest plantejament va ser signat al gener d'aquest any i, curiosament, el govern Rajoy no l'ha volgut. No una cosa que li ofereixen els sindicats, sinó una cosa que li ofereixen pactats sindicats i empresaris per intentar respondre al plantejament que va fer el govern de dir lleguen ustedes acuerdos que yo los recogeré. No hi va interessar. A veure, jo crec que malauradament aquesta reforma, uns altres dels seus fracassos, és que no derivarà els ajustos empresarials cap a la flexibilitat, sinó que els continuarà orientant cap a l'ajust d'ocupació. Intentaré explicar-me. Soc un gran partidari, i ho he practicat sempre que he pogut des del punt de vista de la docència, de fet a ESADE portava un foro que tenia com a objectiu aquest plantejament, buscar mecanismes amb què la flexibilitat vingui per al tema del govern, de les condicions de la relació de treball, jornada, salari, condicions de treball, mobilitat geogràfica, mobilitat funcional, i existeixen moltes més pràctiques de les que es diu positives en aquest sentit si es troba aquest equilibri entre els interessos de la màquina, del sacrosanto Dios de la competitivitat, i els interessos de les persones que treballen, tenen vida i que l'han de fer compatible, sobretot si són dones. Però quin és el problema? Els intentaré explicar amb un símil geogràfic que es pot entendre ben bé. Intentin vostè un riu potent, acostumat a passar sempre pel mateix lloc, des de fa segles i segles i segles, intentin desviar el seu curs, obrint moderadament una altra via, perquè baixi l'aigua, però alhora simultàniament obrint molt més la llera per on ha passat tota la vida. El resultat sempre serà el mateix. L'aigua continuarà baixant per la llera per la que ha baixat sempre. Primera, perquè té la tendència
natural, i amb això la cultura s'hi sembla bastant, la cultura dels éssers humans s'hi sembla bastant i té bastant d'esdeveniment geològic en moltes ocasions, és a dir, costa molt bellugar-la. I segona, perquè encara que s'hagi obert una mica una altra via perquè passi l'aigua, la via de la llera tradicional s'ha ampliat molt. Això és el que fa la reforma literalment. És a dir, amplia molt significativament els mecanismes de flexibilitat fins al punt, per moltes vies, no només per les que s'ha explicat, per exemple, que els contractes a temps parcial, majoritàriament fet per dones, puguin ser ampliables amb hores estructurals i a més amb hores extres. Converteix a la persona que té un contracte a temps parcial amb la cosa més semblant a un siervo de la gleba, en plena disponibilitat, no només de les seves condicions de treball, sinó de les seves condicions de vida. Vostès saben per què s'estan utilitzant en aquests moments, per exemple, els contractes a temps parcial al sector de la neteja? Al sector de la neteja s'estan utilitzant contractes a temps parcial perquè l'empresari principal que demana que l'empresa que li fa la neteja només unes determinades hores, no jornada completa, pugui tenir treballadors amb aquestes condicions, però si en un moment determinat necessita ampliar la jornada, pugui disposar amb hores ampliables d'aquesta qüestió. Amb la legislació anterior, les hores estructurals establien uns certs condicionants. Amb l'actual és vaga libre. Però clar, vaga libre, cuidado, no estem parlant de mercaderia, ens ho recordava la Declaració de Filadèlfia, estem parlant de persones que tenen la seva vida organitzada. Llavors, els mecanismes de flexibilitat són tan brutals que fins i tot, i aquí jo crec que és bon, la reforma pot acabar sent declarada contrària a la Constitució perquè vulnera el dret de llibertat sindical per la via de vulnerar el dret a la negociació col·lectiva, buida de contingut el dret a la negociació col·lectiva. Es pot estar de modificar unilateralment el salari. Fixi's vostè bé, el salari fixat en conveni, en pacte col·lectiu. Però és més, és que el retrocés és tan bèstia que es carrega la principal norma del dret civil. I és que una de les parts no pot modificar unilateralment amb el seu benefici les condicions d'un contracte. És que el salari pot ser modificat fins i tot en contra del que estableixi el contracte de treball. Això és molt bèstia des d'aquest punt de vista. Aquesta interpretació que sé que és molt exagerada, però l'estan fent ja determinats sectors assessors de l'àmbit laboral. És a dir, la reforma s'ha carregat el concepte de negociació col·lectiva, però és que es carrega aspectes bàsics fins i tot del dret civil des d'aquesta perspectiva. Però per què no servirà pels elements de flexibilitat? Perquè la llera de l'acomiadament s'ha ampliat encara més. Ja es va ampliar amb la reforma del 2010, jo l'he dit amb prudència, però l'he dit als membres del grup parlamentari socialista que un problema és que la reforma del 2010 va abonar i preparar el camí. I el que és pitjor, li va fer de xerpa ideològic a la idea aquesta que es pot crear ocupació fent reformes laborals. La reforma del 2002 amb l'acomiadament exprés disciplinari. La reforma del 2010 amb l'acomiadament exprés per raons objectives. La modificació de l'article 51 amb la desaparició de l'autorització administrativa prèvia. L'ampliació de les causes amb una indeterminació absoluta, que per cert col·lapsarà, ja està començant a fer, els jutjats de lo social i generarà un procés El primer impacte d'aquesta reforma serà que donarà més facilitat als empresaris per acomiadar. El segon impacte, no ho rebutgin vostès com a hipòtesis, és que els sectors més lúcids de l'empresarial demanaran un canvi perquè els pot acabar generant un nivell d'inseguretat jurídica important, perquè s'ha volgut ampliar tant les causes, les que tenen en compte que ver con la competitividad, la productividad en la marcha de la economía. És que aquestes són totes. O el famós tema de 3 trimestres de reducció d'ingressos. Des del punt de vista que al final els tribunals, com que hauran d'intervenir, perquè el seu mandat constitucional és intervenir, encara podran acabar generant més inseguretat en les empreses. El meu vaticini en aquest moment és que la reforma no servirà ni per això, perquè ha ampliat fins a desregular de manera brutal els elements de flexibilitat. No es flexibilitat, porque le llaman amor cuando le quieren decir sexo, porque le llaman flexibilitat quan és desregulació unilateral. Tornem al concepte alemany de l'empresari de l'època de Bismarck, del senyor de su casa, que crec que literalment en alemany es diu
Her im Haus. Està acunyat amb la doctrina científica i ús laboralista. És el concepte de l'empresari de l'època bismarckiana. Tornem a aquest concepte en què la persona passa a ser un factor productiu. Això és brutal, però com que la via, la llera de l'acomiadament s'ha ampliat encara més, continuarà baixant per aquí l'ajust. I, per tant, els nivells d'ineficiència del nostre teixit productiu continuaran sent importants. Per totes les empreses? No, perquè moltes empreses en aquests moments, des de fa molt de temps, estaven aplicant via legislació i via negociació col·lectiva aquest nivell de flexibilitat. Quines? Aquelles que saben que per competir necessiten motivar, estabilitzar els seus treballadors, i aquelles que saben que la inversió que fan en formació no la poden tirar per la borda acomiadant els seus treballadors. Aquelles que fan d'alamans, d'empreses alemanes o d'empreses sueques. Però, malauradament, tenim un teixit productiu amb un percentatge molt important, es basa en un mecanisme amb el que és molt fàcil el procés de substitució. És molt més fàcil canviar el treballador que canviar de companyia telefònica per una empresa. Molt més fàcil. I aquestes, els factors de motivació d'aquesta reforma són nuls, també. És a dir, no canviarà el seu comportament perquè els incentius són tan perversos com els que havíem fins ara. Gràcies, Joan. Ara sí que has gastat amb escreix, amb l'estalvi que t'havia donat en el torn anterior, fins al punt que ja has entrat bastant de ple amb el quart punt que anava a proposar. Seria una llàstima, hem de plegar a les 9 en punt, i seria una llàstima que tinguéssim 5-10 minuts pel debat. Per tant, jo ara donaré la paraula a Joaquín Trigo, però deixeu-me que introdueixi, ja ho ha fet en bona mesura en Joan, el quart bloc, que era el de la negociació col·lectiva, que és, efectivament, ella ens ha vingut a dir que, en definitiva, anem a cap a un model de negociació col·lectiva menys garantista, molt més insegur, i amb uns buits que tendran a precaritzar el sistema, però, per contra, el criteri de sectors empresarials i altres nombroses veus jurídiques és que aquest canvi el que fa és posar remei a unes tendències patològiques que havia presentat el nostre mercat laboral, que era anòmal en dret comparat en relació a les economies més competitives al nostre entorn, i que, per tant, aquí hi havia aquest factor de corrector. Bé, per comentar aquest tema específic de la negociació col·lectiva i del que havíem tractat abans de la flexibilitat interna, doncs li dono la paraula de nou a Joaquín Trigo. Bueno, es difícil hablar cuando se dice una cosa y la contraria detrás, ¿no? Y se va cambiando de una a otra, entonces esto nos complica un poco el dejar algunas cosas en su sitio. Primero, ¿de dónde salen los parados? De las empresas, ¿verdad? ¿De qué tipo de empresas? ¿De las que van bien o las que no? De las que seguro que salen son las que cierran. Y son muchísimas. Todo lo que estamos hablando es para las que vivas. Las que han desaparecido, ¿cuántas son? Nunca antes ha habido una caída de empresas como la que hemos tenido ahora. Pero antes, una empresa que había costado 100, alguien a 30 la compraba. Y entonces podía empezar y salir adelante. Ahora no hay ni una, ni siquiera los subasteros van a las subastas. ¿Por qué? Porque nadie les da crédito. No nos han dicho nada de la desaparición de empresas. Si queremos que haya empleo, tiene que haber empresas y tenemos que mantenerlas. Eso no le preocupa a algunos. Lo que nos está pasando ahora de que de repente tenemos una caída muy grande, nos ha pasado muchas veces. En los años 84 al 87 llegamos al 9,5. En los años 93 a 97 llegamos también al 19,5. Y ahora, desde 2010 hasta ahora, hemos pasado todavía por encima. Las dos situaciones anteriores eran con un gobierno socialista. La última diatriba del 2010 y demás era también contra un gobierno socialista. ¿Es que los socialistas van en contra de los trabajadores? ¿Es eso lo que buscan? Yo creo que no. Creo que tratan de hacer lo mejor para ellos con su buen entender. Pueden equivocarse o no, pero hay que pensar que la intención es buena. Sin embargo, tenemos algunas cosas que podríamos decir claramente que debemos de arreglar. Primero empieza con el chiste del cafetito del tal.
y después empieza a decir lo mucho más que tiene que tener el sector público, o lo uno o lo otro. Alemania tiene el doble de ciudadanos que España y tiene la mitad de ayuntamientos. ¿Vamos bien o vamos mal? Tiene, con ese doble de ciudadanos, tiene la mitad de diputaciones que tenemos nosotros. Seguimos, podemos seguir, pero bueno. He hablado de empleados públicos, no de irracionalidad administrativa de la política. Ahora, además, se quejaba de que teníamos pocos antes, cuando en realidad sabemos cómo funciona y sabemos dónde hay más seguimiento y dónde hay menos. Hay algunas cosas que sí que deberíamos de hacer para hacer que de verdad fuéramos bien. Está pensando en un montón de cosas de las personas fuera de la empresa. Las personas tienen muchas cosas que decir. Todo el mundo sabe muchas cosas, siempre que se le pregunte, siempre que se le saque lo que sabe. Y eso es lo que haría que nuestras empresas fueran mejores, si de verdad hubiera un reconocimiento de lo que vale la aportación de cada uno. Para nosotros esto es más difícil que para los alemanes, porque no tenemos confianza. Ellos sí, los japos sí, los italianos no, nosotros tampoco. Un gerente alemán ha pasado 3 veces por la fábrica antes de llegar a director. Todos los ingenieros pasan por ahí. Han estado engrasando y saben que estos que huelen mal, como él cuando estaba trabajando ahí, se duchan y son personas normales y tienen cosas que decir. Si escuchamos, tenemos buenos resultados. Por ejemplo, en Valencia hay una planta de Ford que hace camiones, no son camiones, hace motores para camiones, porque en España no se hacen camiones de Ford. Todos los trabajadores que hay allí son de formación profesional. Cuando uno tiene una idea que hay que es buena, le dan un premio, pero un premio corrientito, 2 entradas para 2 personas al partido de Barça-Valencia o un reloj barato. Después, el que tiene 2 lleva los 2 o los 3 para presumir. Y si se están cogiendo las ideas de todas las personas, uno sabe que su opinión cuenta y es buena para todos. Bien, cuando nosotros vamos en el coche, es que esto es difícil hacérselo entender, sobre todo a los sindicatos. Vamos a adelantar al que va adelante. Y para hacer esto tenemos que meternos a la derecha, coger aceleración, ver qué aceleración necesitamos, cuánto tiempo podemos estar y cuánto necesitamos para meternos. Saber a qué distancia está el que viene de frente, a qué velocidad viene y si podemos o no. Si nos la pegamos, no le podemos decir al juez, señoría, calculé mal la segunda derivada de la aceleración. No te va a hacer caso. Pero a las personas que saben lo que hacen, no hace falta no hacerles caso. Merece la pena oírlas. Y eso es lo que se trata de hacer cuando se está tratando de que la gente esté en la empresa, cambien los sitios de la empresa, tiene cosas que decir en otros sitios. Nadie manda a uno de una punta a otro por fastidiar. ¿Qué ganas con alguien enfadado? Pues alguien que va a trabajar menos, que estará rebotado. ¿O es que son tontos, además de malvados, los empresarios? Bueno, la verdad es que tenemos grandes dificultades y para llegar a esto necesitamos bastantes cosas. Una de ellas es reducir el tamaño de nuestra administración. Es muy grande, punto. Y no nos lo podemos permitir. Otra cosa que necesitamos es saber cuáles son las circunstancias reales del paro. Porque efectivamente los institutos públicos que colocan gente, dicen ellos que llegan casi al 3, lo dicen, pero las empresas muchas veces están buscando gente y no la encuentran. Ahí tendríamos que hacer, como Dios manda, algún tipo de arreglo. Las empresas hay cada vez menos. Se está diciendo que están tratando de promover la creación de empresas por parte de la gente joven y demás.
está cayendo. Por más que estén entrando muchas, caen más de las que entran. El problema es por qué siguen cayendo las que están cayendo. Somos un país de empresas pequeñas. ¿Tenemos alguna idea para ellos? ¿O solo estamos recomendando algunas cosas que nos interesen a nosotros? Alemania bajó sus sueldos en un momento. ¿Por qué? Porque le era necesario para tener competitividad. Y si nosotros no hacemos lo mismo, nuestro problema, los demás de fuera, no querrán oírlo. Podemos hacer lo mismo sin bajar el sueldo. Y es ser más eficientes, alargar un poco las jornadas, y es exactamente lo mismo. Es solo ponerse, siempre que nos lancemos también a vender, porque si no vendemos vamos a ir muy mal. Y además tenemos que tener todos el mismo interés, porque si unos tienen un interés solo en subir el salario, yo quiero que me suba que el mío, faltaría más, ¿quién no? El tema es que lo que necesitamos es colocar las cosas. Por lo tanto, nuestro faro, nuestro guía, no puede ser el IPC. Tiene que ser nuestra competitividad. Porque aunque hagamos mucho, si todo lo metemos en la nave y no podemos vendernos, ¿de qué nos sirve? Pues bueno, pues acabaremos antes con la empresa. Tenemos que ver cómo somos capaces de mantenerlo. Tenemos que cambiar lo que se hace con los jóvenes para que sepan cómo se trabaja en una empresa. No van nunca ya, y en los pocos casos en que se hace algo de este tipo, pues son las facultades las que dicen que tienen que pagarme a mí, yo tengo que hacer esto, no sea que les hagan algo. Y el que quiere aprender algo por su cuenta tiene que ir al margen de la facultad o de quien fuere. Necesitamos también saber cuánto ganamos, y no lo sabemos. Porque en la hoja de salarios viene lo que nos han pagado, el tal, y lo que nosotros pagamos a la Seguridad Social. Pero lo que la empresa paga a la Seguridad Social no nos lo dicen. Y sin embargo, para la empresa este es un gasto. A lo mejor nosotros podemos decir, dámelo a mí y que me quiten, o lo que fuere. Pero ¿por qué no se dice? ¿Por qué? Bueno, será para ocultar algo, ¿no? Y el algo este es la cantidad de dinero que se va por ese lado y que después el gobierno con él hace lo que le parece, que muchas veces lo cruza por una parte, por otra, etc. Así que necesitamos una administración que nos dé un marco dentro del cual podamos ser competitivos. Porque si no somos competitivos, no somos nada. Las buenas intenciones no bastan. Hay que ser mejores que los demás. Y si no somos capaces de sacar la nariz fuera del agua, da igual que estemos a 8 metros o a 1. Nos vamos a ahogar igual. Y una de dos, o asumimos de verdad estas cosas, o seguimos con estas historias de las empresas que van consiguiendo, los sindicatos que van consiguiendo nuevas normas que al final solo sirven para unos ERES en donde ellos se forran. Y eso es lo que está pasando. Se puede arreglar de muchas maneras, pero si uno es parte, debería de decirlo. Y debería decir qué es lo que plantea. Tienen derecho a montarlo, faltaría más, pero no tienen ninguno a que sea obligatorio. Moltes gràcies, Joaquín. Bé, això és l'Ateneu, i això vol dir que els ponents ja han opinat. Podríem seguir molta estona amb aquestes diatribes, però clar, aquests dos senyors, tots dos, demà a les 9 del matí han de ser a Madrid atenent les seves obligacions professionals i, per tant, hem d'opinar tots. Jo us demanaria ordenar el debat i hi veig dues paraules demanades, 3, doncs 4, 5, 5 torns de paraula, que jo crec que ja abastarem el temps de què disposem. La primera paraula demanada era el senyor Raspai. Li passeu el micròfon, sisplau. Sí que els demanaria no obrir temes nous, perquè dona molt de sí, però intentem centrar-nos en el que hem estat comentant. Aquí que s'oblida en un principi és el perquè de les coses i concretament una mica d'història, que és quan es pagaven 15 dies d'indemnització per any. Quan es pagaven 15 dies d'indemnització per any amb el topall d'un any,
no hi havia mai cap problema, tot funcionava. Tot funcionava. Per què? Perquè la petita empresa de 4, de 5 treballadors, de 7, de 8, moltes vegades, treballava per compte d'altri. És a dir, posem un exemple, per la SEAT. I la SEAT un bon dia li deia, demà no em facis més això. Venia l'empresari i et deia, bé, no cal dir que fem període de prova, perquè si aquesta persona d'aquí 8 mesos no veig que estigui bé, què em tocarà pagar? Jo li deia, doncs 8 dies, deia, bueno, no és la mort de ningú. Ja està. I es contractava tot indefinit, i a més, sense període de prova. L'únic que es feia en aquella època, i que jo aconsellava, és que els menors d'edat tinguessin l'autorització del pare i es fessin els contractes d'aprenentatge si n'hi havia. Aquest és un punt. L'altre és també, cal recordar, que hem posat l'exemple d'Alemanya. Jo vaig tenir l'experiència d'una empresa alemana aquí i a Alemanya, la mateixa. Aquí el meu cosí era l'enginyer, el van fer anar a Alemanya 3 mesos i quan va tornar aquí el mes de gener va venir tot estorat, tot espantat. Dic, què passa? Diu, hòstia, tu, quin sistema de treballar més diferent als sindicats. Diu, a Alemanya van proposar un augment del 3%, l'empresa. I van sortir els sindicats i van dir, no es pot augmentar el 3%. Més podem muntar un 1 i escaig. L'altre té anar a investigació perquè els japonesos ens estan trepitjant. I va venir meu cosí estorat. Aquí més estaven, si augmentar el 5, el 10, res. Diu, va parlar dels sindicats d'investigació. Això ho dic perquè és essencial. En quant al punt de vista econòmic, és a dir, i després quan van sortir els 45 dies per any, tothom va començar a fer números i números i números, la petita empresa, jo no puc, i es va començar a restringir moltes contractacions. I llavors per això van sortir tots pseudònims de contractes, que van arribar, no sé si el promig de 30 contractes diferents o més, que tot era una befla, quan abans tots eren indefinits. Ve un altre punt que és econòmic. Precisament hi ha llocs que es treballa sense seguretat social, en aquest món. I jo crec que seria necessari posar un IVA social a totes aquestes importacions de llocs que venen que no estan a l'altura, diguéssim, una mica, no gaire, de la societat del benestar i que fos per financiar la societat del benestar d'aquí. Una altra cosa... Ja està clar, però que amb això ja sortim una miqueta de la reforma. No, el control de baixes, que tampoc s'ha dit. Es diu que d'aquí 6 mesos les baixes les podran, diguéssim, controlar, anem a dir, les mútues. Aquí hi ha un perill enorme contra els treballadors, aquí em poso a favor dels treballadors, perquè les mútues sabem que intenten passar, quan hi ha malalties professionals, intenten passar el mort a la seguretat social. Això és una cosa de cada dia. I després els 20 dies d'indemnització en empreses de menys de 25 treballadors, que el 40% no ho té de pagar Fogassa, ho pagava, ara serà un problema, perquè abans empreses que potser arribaven a un cert acord se'ls pagava uns 12 dies l'empresa i els altres 8 els anava a buscar Fogassa. Ara haurà de pagar l'empresa i l'empresa, si no el té, per reclamar de Fogassa, hauran de fer l'expedient d'insolvència. I tots sabeu que la insolvència, i a magistratura, tal com quedarà col·lapsada, serà un problema greu. Moltes gràcies. Una segona paraula, si els hi sembla. Escoltem les intervencions i hi ha un darrer torn de resposta dels ponents. Hola. A mi em sembla que si seguim amb la pràctica gabeliana que deia el Joan Coscubiela podem sortir d'aquí dient que Franco es va comportar molt bé amb els treballadors, que Marcelino Camacho era el seu seguidor, que els treballadors són uns absentistes que no volen treballar i que els sindicats són uns perversos que viuen de les subvencions i de persones alliberades. Llavors, clar, això, en primer lloc, el Sistema General de Seguretat Social es va crear en el 67, en època franquista. La universalització de la sanitat pública és de l'estimat Ernest Lluch de la democràcia. I així podríem seguir amb moltes coses.
Aquí s'ha parlat que tenim un atur el doble que els altres països d'Europa. Si escoltem una mica el Joan Coscubiela, ja hi ha estudis de desagregació de l'atur que ve de la indústria i de l'atur que ve de la construcció, i l'atur que neix del sistema industrial és molt semblant als dels països europeus. No és superior, parlo de la indústria. El tema de les subvencions en els sindicats, dir-li, senyor Trigo, que a Comissions Obreres concretament, la subvenció a fons perdut no arriba a l'1% del seu pressupost. I la subvenció que ve per la formació, vostès reben exactament el mateix que reben Comissions i UGT conjuntament. La mateixa, dividida per dos, una és per Comissions i UGT i l'altra per Foment del Treball. Que els alliberats són treballadors que acumulen les hores d'uns altres treballadors que podent tenir hores de feina sindical les cedeixen a un altre company perquè sigui un i no 4 o no 20 els que puguin fer això. I el que em sembla una ignomínia és dir que els sindicats es forren amb els acomiadaments col·lectius. A mi em sembla literalment una ignomínia. Després, el que realment ha creat, des del meu punt de vista, un axioma absolutament fals és, a força de repetir-ho, i ja des dels anys 80, aquesta política econòmica neoliberal que comença a dir que només hi ha una sola política, aquesta, i no es pot fer res més. I, seguint paraules textuals seves, si ens portem bé, sortirem. Doncs escolti, miri, estan retallant-se cada dia més i la deuta no només baixa, sinó que puja. I aquesta deuta no es pagarà si no creixem. Això és evident. I ja ho estan dient, primer van començar a dir-ho economistes de caire keynesià. Ara ja ho estan dient economistes sensats. Si no creixem, no es crearà ocupació i no pagarem la deuta. I vostè deia, per què es tanquen les empreses? Escolti, vostè ja pot baixar els salaris de qui vulgui, que si no flueix el crèdit a les empreses tanquen. Perquè si vostè en lloc de 5 ha de pagar 4,5, si al final no li descompten amb una línia de descompte els seus pagarés dels seus clients, vostè no pagarà 5 i no pagarà 4,5. I s'hauria de parlar de per què no està fluint el crèdit a les empreses. I només, i per no allargar-me gaire, en el sistema purament productiu, les exportacions d'aquest país estan mantenint el sistema productiu. No devem ser ni tan magos, ni tan absentistes, ni tan poc competitius. I estic d'acord amb el Joan Coscubiela que són sectors els que estan creant una determinada manera de crear la riquesa d'aquest país. I vull, per no allargar-me gaire més, que m'agradaria dir més, hi ha una cosa que em sembla molt important que ha dit el Joan Coscubiela. Aquesta reforma laboral acabarà sent una victòria molt pirri per vostès, perquè hi ha una sèrie d'inseguretats jurídiques amb el tema dels acomiadaments col·lectius que els empresaris més serios, i jo em dedico professionalment a això, estan veient que és molt més sensat continuar pactant amb aquests sindicats que no deixar-ho tot a un procediment judicial que no se sabrà com serà. Perquè la introducció de la possibilitat de l'acomiadament nul flotant davant d'això, que ningú sap com es farà, amb unes causes tan àmplies i tan abstractes que no se sap com seran interpretades per les sales del superior. Això està creant per la gent més sèria, pels empresaris més serios, la sensació que és molt millor pactar amb aquests infames sindicats que no deixar això en un futur incert, inseguretats jurídiques. I recordar només que amb l'anterior situació, quan existia la resolució administrativa, a Catalunya el 97% dels expedients de regulació d'ocupació d'acomiadaments col·lectius es pactaven amb els tremendos i perversos sindicats. La seguretat jurídica que li dona una empresa, que al cap d'un mes màxim, que eren els períodes de consulta més amplis, s'acabés el conflicte, era una causa de seguretat per tots, perquè l'empresa és un ésser viu i quan més dura el conflicte, més a risc es posa l'empresa. I llavors, si volem, per mi, jo he après que la llei
I el pacte és un element de civilització i de seguretat pels treballadors, però també per la continuïtat de les empreses. I si vostès ens treuen aquesta capacitat de negociar i d'arribar a acords uns amb altres, tornarem al segle XIX i tornarem a una situació d'incivilització molt gran. Molt bé, gràcies, Rosa. A la tercera fila, Maria Antònia Mafe. Porta'n el micro. Hola, bona nit. Fa molt de temps que no sento enraonar del salari base interprofessional. No sé per què. Parlem d'Europa, de França, d'Holanda, de tothom, d'Alemanya, però no l'equiparem. Seré molt breu. Una consideració dels orígens, el 94, aquest acord del Filadèlfia, és a propòsit de la revolució industrial. N'hi ha hagut teòrics, Marx, Keynes han sortit aquí, però després ha vingut la revolució tecnològica. Jo potser no en sé, però no he conegut teòrics. I ara ja l'hem superat, tenim la revolució financera. La Comissió Europea ha permès que vingués el capital de risc a Europa i comprés els bons i deute dels estats. Això ens està portant a un embolic de la troca. Anem a veure com el desfem entre tots. Per mi és importantíssim que tothom prengui consciència, doni el seu suport, però que entenguem les coses com són. No hi ha teòrics, no hi ha formació i tenim que passar de l'estat paternalista, com dèiem abans, del franquisme, suarisme, felipisme, aznarisme. És una categoria que tenim la població. Una seguretat social paternalista, una caixa única on no n'hi ha la capitalització de les reserves i a partir d'aquí les estructures. El que ha de començar perquè ho entenguem tots, la Comissió Europea té que desfer aquestes dues seus que té que valen molts diners, no cal anar un cop al mes a Estrasburg, no cal tenir un senat, hi ha que rebaixar les administracions a tots els nivells, començant per l'europea. I així tots ho entendrem i ens farem més costat entre tots. Gràcies. Moltes gràcies. Hi havia una última paraula demanada, que no sé que renunciï. Sí? Brevetat, sisplau. No sé, breu. Vostè ha dit que si ens portaven bé ens cobrarien crèdits barats i si no ens augmentarien el crèdit. Bé, llavors Califòrnia és un dels països més endeutats. Bueno, si fos un país independent seria dels 3 o 4 més avançats del món i està molt més endeutat que Espanya i no obstant es continua endeutant perquè el Banc Central Americà, com se digui, li dona diners a un interès baixíssim. Aquí recordo quan la Generalitat no podia pagar els funcionaris fa poc, que va demanar diners al Banc Sabadell, que en aquell moment havia rebut diners del Banc Central Europeu, llavors amb un interès baixíssim de l'1,5%, crec que vaig llegir el diari, i aquest mateix banc, amb aquests diners que li havia donat el Banc Central Europeu, el va donar a la Generalitat. És a dir, els crèdits que s'estan donant de part dels bancs, això és pura especulació. Clar, als obrers no els agrada, a vostès no els agrada que els treguin aquest xollo d'especular amb l'economia. El que deu a Espanya s'està esfonsant precisament per aquests crèdits que estan donant. No els agrada això. Clar, als obrers tampoc els agrada que baixin el salari. Això és purament lluita de classes descarada. Lluita de classes descarada que no té cap justificació. Molt bé, per valorar les intervencions i per respondre les preguntes. Joan, vols... Sí, amb dues coses que no han aparegut amb el debat, el salari mínim i la lluita de classes. Sí, fixeu-vos bé quines coses estan passant en aquest món i és que defensar drets és ser conservador, defensar privilegis és ser modern. Jo estic sentint això permanentment amb el discurs que s'està plantejant. Una de les grans victòries que hi ha que reconèixer a la ideologia ultraconservadora que governa el món és la seva capacitat d'imposar ideològicament les seves maneres d'entendre les coses. I una de les coses que ha aconseguit fer creure a la gent és que els conflictes socials han desaparegut.
és a dir, que ja no existeixen, és a dir, que estem parlant d'un interès comú que existeix, però l'interès comú es construeix sobre la base del conflicte. El conflicte existeix a qualsevol lloc i en qualsevol moment de la humanitat. Negar el conflicte és quasi com negar la pròpia essència del ser humà. Però vaja, jo no m'atreveixo a parlar de lluita de classes perquè des del dia que el famós Warren Buffett va fer aquella frase que ha estat repetida tantes vegades: por supuesto sí que existe lucha de clases y la están ganando los míos. Des d'aquell dia jo ja no sé millorar això, vull dir que això ja és una cosa immillorable. Una cosa que ha aparegut, perquè les altres coses són opinions i no es tracta tant d'entrar i així, ha aparegut la reflexió sobre el tema del salari mínim, i abans ha hagut un tema que jo m'he deixat, el tema dels convenis. Jo crec, sincerament, igual ja no tinc capacitat de raonar, però jo cada vegada que veig les dades em costa molt imaginar que els problemes de competitivitat de l'economia espanyola vinguin derivats d'un excés de costos salarials en general. No dic que no hi hagin empreses que no tinguin aquest problema i tinguin que fer just. De fet, hi ha moltes que s'han fet durant aquest procés. Em costa perquè és que les dades que hi ha en termes de cost laboral ens situen a nosaltres en uns nivells importants. Si no tenim, a més, un cost laboral unitari més baix, és moltes vegades per problemes de productivitat d'algunes d'aquestes empreses, però no derivades del salari, sinó de mancances tecnològiques, organitzatives, algunes vegades. I no és una qüestió de bons i dolents, jo he intentat de fugir d'aquesta qüestió. Un teixit productiu amb empreses tan petites és un teixit productiu molt feble. Quan una gran empresa que controla producte i mercats decideix una estratègia, està decidint per centenars d'empreses que estan a la seva galàxia. I aquestes empreses tenen moltes dificultats per actuar amb autonomia empresarial. I moltes vegades han d'optar per fórmules, diguéssim, més senzilles i més ràpides que el que podien adoptar amb empreses més mitjanes, amb més poderío. I un dels problemes que tenen les nostres empreses petites i mitjanes és que no tenen massa crítica per incorporar factors d'innovació. I no de gran innovació o de grans productes, sinó moltes vegades són canvis de processos productius. Moltes vegades són coses relativament senzilles, que és que el dia a dia les ofega i les porta a estràstic. Això, quan jo ho he explicat algunes vegades amb els encontres d'automoció d'IS, els empresaris proveïdors del sector de la construcció d'automòbils aplaudien amb les orelles, perquè tenien davant els alemans de Volkswagen o els americans de Ford, que els imposen unes condicions de treball d'una irracionalitat que els impedeixen fins i tot ser empreses mínimament solvents. Jo crec que aquest és el problema de fons que hem d'intentar plantejar, però no crec que sigui el tema del salari. I parlant de salari, és que jo no sé, jo no crec que comença a haver un problema greu de manca de vincle emocional entre els dirigents polítics i econòmics d'aquest país i la gent, que amb la que està passant, que en una situació en què molt poc temps s'ha passat de denunciar els salaris mileuristes a plantejar que aquests salaris mileuristes s'estan baixant a 200 euros més, algú continuï fent algun tipus de reflexions, vol dir que és que ja s'ha perdut tot el vincle emocional en com viu la gent en aquests moments. Hi ha coses que no es poden fer. Salari mínim, només fa falta anar a Eurostat i veure quin és el nivell salarial nostre, de salari mínim, en paritat de compra, ja no en termes homogenis, en paritat de compra. Si complíssim la Carta Social Europea que estableix que el salari mínim, l'orientació és el 60% de la mitjana del salari d'un país, estaríem en quantitats, evidentment, inassumibles, que no estic ni tan sols plantejant, almenys en aquests moments, de 1.068 euros. I estem en una quantitat que no arriba ni als 700. No crec, sincerament, que aquest tema sigui el problema. Per cert, en tres coses de la reforma que no hem tingut temps d'aprofundir, que tenen a veure amb la negociació col·lectiva, una que té a veure amb el salari mínim. Sempre ha estat possible convenis col·lectius d'empresa
És fals que la nostra legislació impedeixi els convenis col·lectius d'empresa. Està ple de convenis col·lectius d'empresa. El que fins ara no era possible és que un conveni col·lectiu d'empresa determinés condicions per sota del conveni sectorial. I això és el que podrà fer. I adelanto que això provocarà dues coses. No només incentivarà els processos d'externalització productiva ineficients, perquè les grans empreses buscaran empreses petites per rebaixar costos, no per raons d'eficiència, sinó estrictament per rebaixar costos. I establirà una cosa que els sectors empresarials més dinàmics estan intentant fugir des de fa algun temps. Quan alguns convenis han plantejat la possibilitat de fer convenis de comunitat autònoma amb sectors globalitzats, com són els industrials, com són la química i el tèxtil, els primers que s'han oposat són els sectors empresarials, perquè saben que si tu esmicoles la negociació col·lectiva incentives les polítiques de dúmping social aprofitant els convenis col·lectius. La possibilitat de que puguin haver convenis d'empresa per sota els convenis sectorials crec que incentivarà aquestes pràctiques d'ineficiència productiva a part d'injustícia social. Un altre element a destacar és que la ultraactivitat dels convenis i la vigència després del seu final es podia haver resolt de moltes maneres. A l'acord entre sindicats i empresaris hi havia una fórmula, que era que al final, si no hi havia acord, hi havia un procés d'arbitratge voluntari i no públic, sinó acceptat. Això ha desaparegut. Què passa ara? No sé si la gent és conscient que un cop passin 2 anys la vigència d'un conveni sense que hagi estat substituït per un altre, aquell conveni perd tota la seva vigència i a partir d'aquell moment s'aplica estrictament la legislació, és a dir, a l'Estatut dels Treballadors pels Drets i, si l'empresa volgués, el salari mínim interprofessional com a únic punt de referència. Ho dic perquè tinguem present, jo no dic que segur que moltes empreses, espero que no arribin a això perquè això suposaria una situació de molta conflictivitat, però clar, havent aquesta possibilitat, la capacitat per pressionar a la baixa els salaris és brutal, que és de fet el que es busca. Ho dic perquè no crec de veritat, que la solució a l'economia del nostre país continuï sent pressionar de manera estructural els salaris a la baixa. No dic que en moment de crisi no s'hagi de fet s'està fent, i de fet el plantejament dels sindicats i empresaris, el pacte de gener, anava per aquest costat. Però una cosa és buscar mesures conjunturals per ajudar a situar el tema i l'altre és muntar un model de relacions laborals que estructuralment tingui com a objectiu que els salaris baixin un 25% com a placebo o com a solució davant de les altres dues incapacitats, i és no poder utilitzar la política monetària i la política fiscal, s'utilitza la política de rentes, però no a totes les rentes, només d'unes, les rentes salarials, perquè les altres estan intocables. Moltes gràcies. Última intervenció per Joaquín Trigo per respondre a dues preguntes que us ha formulat. Hay discrepancias, pero menos de las que parece. Bastante menos de las que parece. Usted dice que no podemos... Gracias. No podemos salir si no vendemos, está claro. Tenemos que producir. Pero el problema es que antes... Claro, tenemos que crecer para poder pagar lo que debemos primero y también después para poder recuperar lo que hemos perdido. Pero de entrada, como no paguemos, no nos van a hacer caso. Y tenemos que hacer lo que sea para que vean que somos de fiar. Y eso son unos meses. Puede ser a lo mejor un año, puede ser más, pero a partir de ahí podremos tirar adelante. A lo mejor tenemos distinta visión sobre el periodo, pero estoy de acuerdo con usted en que si no producimos, pues obviamente no salimos. Segundo, el sindicato da seguridad jurídica. Estoy de acuerdo con usted. Al que tiene el sindicato allí, al que no lo tiene, no. Son cosas distintas. Suele ser el grande el que lo tiene, no la pequeña. Usted dice también que es verdad que el procedimiento judicial es complicado. Estoy totalmente de acuerdo con usted. Otra cosa es que creamos que lo que hay ahora lo va a simplificar o no. Yo no sé si lo va a simplificar o no. El señor Coscubiela es letrado, dice que sí. Bien,
Cada vez que ha habido algún cambio de este tipo, una vez pasa por los juzgados, muchas veces se queda en agua de borrajas, muchas veces. No descarto que esta vez vuelva a pasar exactamente lo mismo. Puede volver a pasar y tendríamos que ir hacia atrás. Siguiente cosa, las empresas pueden pagar o no, pero la verdad es que si todas las facturas que hacen, que van con IVA, tiene que pagar el IVA antes de que cobre la factura, lo va a pasar bastante mal. Y si los ayuntamientos no pagan y la administración no paga, a todos los autónomos que están cayendo como las hojas en otoño, pues lo vamos a pasar todos mal porque estos también tiran de la economía. Así que tenemos algunas exigencias legales y legítimas que hacer a las administraciones, para que hagan bien las cosas, para que no cojan la sangre del pueblo y tiren por su lado, tranquilamente. Hay datos sobre esto, hay datos sobre cuántas cosas han vendido ya y que no podemos vender para salir de aquí. Estamos bastante peor incluso que Portugal, porque si nosotros nos caemos, a él no le pasa nada. Pero si él cae, nosotros sí caemos, porque le hemos prestado mucho dinero. Así que tenemos que tener mucho cuidado interno y también externo. Y la situación es tremendamente delicada. Es un buen momento para hacer una entente entre los trabajadores y las empresas. Las empresas están muy mal, no se les pueden pedir muchas cosas porque viendo que había dinero barato, se lanzaron. Y si no, tonto el último. Y ahora pedir más dinero, como el de antes, podemos pedirlo, pero no nos lo van a dar. ¿Podemos volver a la peseta? Bueno, pues podemos, sí. ¿Qué ganaríamos con eso? No tendríamos para pagar el petróleo. Seríamos unos desgraciados en todo el mundo. No seríamos de fiar. Así que, si nos hemos pasado, pues tenemos que aguantar con la resaca. Y estamos en la resaca. Y lo que no podemos, no debemos es decir, no estamos en la resaca. Hay que asumir las cosas como son y saber qué podemos hacer y qué no. Y lo que hay que hacer no nos gusta, pero hay que hacerlo. Moltes gràcies, Joaquín, moltes gràcies, Joan, per fer un forat a les vostres agendes, que sabem que estan molt atapeïdes, i per estar avui amb nosaltres a l'Ateneu Barcelonès. Moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència i us emplaço a una propera edició d'aquest debat Controvèrsies a l'Ateneu. Bona nit.